en aquests moments el PP sap que no va a guanyar les eleccions. I l'únic que vol en aquests moments el Partit Popular i per lo que treballarà el Partit Popular d'ara endavant és perquè el Partit Socialista no guanyi les eleccions. No hi haurà pacte amb el Partit Popular. No hi haurà pacte Partit Socialista-Partit Popular. No hi haurà perquè és roïn per a la Comunitat Valenciana. No hi haurà perquè la Comunitat Valenciana necessita passar pàgina. I això sols passa perquè el Partit Popular se'n vagi a l'oposició. Li anirà molt bé. El Partit Popular no pot ser part de la solució quan és el problema. I el Partit Socialista és la garantia de canvi i la garantia d'unitat dels valencians per així d'una crisi profunda que afecta a lo ètic, que afecta a lo econòmic, que afecta a lo institucional, que afecta a lo social.